Joan Miquel és un gitano de Burjassot enamorat de la seva família i de la seva cultura. En l'episodi d'avui de Burjassot per a taula ens ensenyarà un plat d'hivern d'una cuina ben present a Burjassot, la cuina gitana. Hola, bon dia. Em dic Joan Miquel i vaig a fer avui un arròs amb fesols i fenol. Tinc posat l'aigua bullint. Els fesols prèviament els tinc ja bullit i ara ficaré a pegar per a introduir les carnes. Estic treballant en el mercat, som vendedor ambulant i som d'una família de vendedors de fa molts anys també. Posem primerament la gallina, mitja gallineta, perquè dona sabor. Després ficarem els os de corbè i l'os de pernil també. I també ficaré un tros de cansalà. 35-40 minuts ja estic fet. Jo no soc valencià, jo he nascut en Palma de Mallorca, un poble que diuen Malacor, molt conegut per al tenista, el Rafa Nadal. I en qualsevol cosa jo m'he mentit aquí a València, aquí a Burjassot, quan jo portava 2 anys. I estic vivint aquí a València ja 40 anys. I el que més m'agrada de Burjassot són la gent que n'hi ha aquí a Burjassot, arriba a Burjassot. Tinc que ficar ara, quan jo porto un quart d'hora bullint, tinc que ficar els xirivies també. Som molt menjadors nosaltres i fem molta reunió per a menjar, calderetes, pulpo, tilles assaes, assat també molt. Se fiqueu el xiriví a dins també. I fruit de l'amor i del carinyo mío i de mi senyora, va atendre 2 xiquetes molt boniques. Chata i Luisi, són els xiquetes del meu cor, són mi vida, són mi vida. Sempre és veritat que he lluitat i lluitaré per la integració del gitano en les societats. Tinc que fer un sofregit per a ficar-lo dins de l'olla per a que porti més sabor i més potència. Se li fica piment roig, un poquet així, i quan arriben els gitanos aquí a Espanya se cregueren els altres mandataris que 2 gitanos junts parlen la llengua en caló, que és el caló, és el dialecto que parlaven abans de gitanos. Isabel la Catòlica puso un decreto de que los gitanos no podien parlar en caló i per això el dialecte del caló s'ha perdut. Parlen en paraules soltes només. Jo creuaria una llança perquè s'aprenguessin el caló i conegueren bé com són els gitanos i com viu el gitano i quins són els gitanos. Dins de la sartén se té que posar un poquet d'oli per a sofregir. Se fica el piment primer i l'all també. Se ratifica un poquet de sal, se li fica el pimentó i té que ficar el tomate ràpid abans que se quemi el pimentó. Ens juntem tota la família, a la casa de mon pare, tots els meus germans, i fent ahí unes comilones increïbles. Quan està tot sofregit ja, té que ficar-los dins de l'olla per a que se bulla també amb la carne i el fesol. Jo participeu molt en casa també, abans que faci les tarees de casa, cuiner. Abans que cuina la meva dona, jo també, cuiner els dos. Un quart d'hora abans que termini l'olla de bullir, té que ficar el famós fenol. El sabor que dona és un sabor anisat, se talla un poquet de xina, i ja se fica la quantitat que uno vols. La fa una oleta anisat. És un menjat d'hivern, un menjat fort, un menjat de contundència. Tinc que ficar també la botifarra, possiblement seca, se fica dins sencera. Ara deixem tot bullit i solament falta de ficar-li l'arròs, que l'arròs sempre se fica, jo el ficaré 3 caparets, ficaré 1, 2, le ficaré l'altre per si acaso, i 3, molt bé. 2 colorants, 2 safrans, per a que doni un color més atractiu, que tinga més color, l'altra cara. Se fica un paperet. El gitano no vindre de Chito, no, ni mucho menys. El gitano ha estudiat els historiadors i sap que vindreu del sud de la Índia, de la Índia occidental, sempre ha sigut nòmada.
y errante y muy querido por la seva familia y muy arraigat a les seues costumbres també. I comparteixen amb aquesta gent moltes coses. I vas a catar a veure si falta sal o no falta sal. A collons. A mi m'agrada molt. Vosaltres no sé si agradarà, però jo crec que sí, eh? Si n'hi ha fam, tot a poc, eh? Bueno, després de 45 minuts de ficar-le tot dins de l'olla de bullir, he ficat, abans quart d'hora més o menys, he picat l'arròs. I ara me dedico només a platar. Vull tenir una cuixa de gallineta, que està molt bona. Se fica també un poquet de cansalà, un poquet de botifarra i després se fica l'arròs amb els fenols. Moltes gràcies. Enèrgic, alegre i amb un fum de coneixements culturals, Joan Miquel ens ha fet adonar-nos que la convivència entre cultures diferents és sempre un ingredient més que positiu.